I avui, Fran Capdet, gran actor d'on de los haya, bueno, quasi tan gran com jo, ens donarà 5 raons 5 per anar a veure Xarneus. Xarneus, una molt bona funció. Primera raó, és una comèdia. El públic que vingui s'ho passarà molt bé, bona falta nos hace. Però, segon, és una comèdia ben feta, és a dir, amb el seu component dramàtic, amb un gir molt interessant i amb una anàlisi social en el que Marc González despunta. Tercera, doncs perquè és pentateatre, i pentateatre sempre totes les seves propostes han estat sempre molt interessants i molt originals. Quarta, un repartiment extraordinari, amb la Roser Batalla, amb la incorporació del Camilo García, o sigui, amb una gent molt bona. I cinquena, el Marc, aquest Marc incomparable, l'Almeria Teatre. Si algú encara no ho ha vist, doncs que vingui a veure la nova grada, aquesta saleta, és tot molt maco. La veritat és que val molt la pena Pentateatre, Xarneus. Tot molt bonic.